Per què he triat la Metronord? Perquè vull aprendre molt i fer-ho ben acompanyat. I, a més, aquest ambulatori en concret té molts anys d'experiència dins la docència i el seu hospital de referència és un hospital comarcal, el que fa que el resident de família tingui molt més pes dins les especialitats. Vaig triar el CAP de Can Oriach perquè és un centre pioner en l'ús de l'ecografia clínica a la consulta i per tant també ensenyar-la a les seves residents. Hi ha molts professionals formats en aquest àmbit que també són docents tant aquí com a altres centres. Som un centre amb una llarga experiència com a docent, on ens agrada innovar, on ens agrada potenciar la recerca als professionals i on ajudem els nostres residents a desenvolupar tot el seu potencial i mostrar-los l'essència de l'atenció primària. El CAP de Premià és un centre molt jove en formació, amb grans professionals i molt bon ambient de treball. Dona gran valor a la formació i flexibilitat a l'hora de triar les hores de guàrdia. Yo elegí el CAP de Palau, Solita y Plegamans por la atención domiciliaria que tiene, es muy potente, y aparte de eso por la cercanía que tiene con todos nosotros, que al final para los que estamos fuera de casa pues es algo que agradecemos. Hacer la especialidad en nuestros equipos supone aceptar el reto de que la medicina de familia va más allá de la clínica y de lo que pasa en nuestras consultas. En Sant Roc, por la importancia y la implicación que tenemos a nivel comunitario, y en el GOR, por el alto volumen de pacientes crónicos complejos y la atención domiciliaria que esto supone. Can Oriach és un centre amb una llarga trajectòria docent, amb un equip d'infermeria molt resolutiu en l'atenció de la gestió de la demanda infermera i en el projecte ARES i la seva vinculació. En Badía hay muy buenos profesionales y además de ser buenos profesionales son como una familia. La otra parte de nuestra especialidad es comunitaria, porque una comunidad no solo trata enfermedades, trata personas. La comunidad de Badía es súper especial porque es una comunidad que se cura a sí misma. A l'equip de Montornès Montmeló som un equip jove de tutors i residents on preval el companyerisme i un bon ambient de treball. Oferim la nostra atenció a pobles grans i també a centres rurals on l'atenció del metge de família guanya protagonisme i l'afecte i la confiança dels pacients és una gran recompensa per nosaltres.